Combatre el sedentarisme. Aplicacions de mòbil. Còctel. Molotov, de mòbil. Abans la doctora ens parlava d'una aplicació, ella ha parlat d'un programa que han estat testejant i que estan encara provant, van acabar fa pocs dies, el 23 o 24 de maig, que es diu Walk and Work, o sigui, caminar mentre treballes, que és aquest projecte que estan fent, que a més va amb uns dispositius que et poses a la cama per poder mesurar bé quan estàs assegut i quan no, i intentar combatre el sedentarisme. Com això és molt professional i molt bo i quan surti ens avisarà, ja ho ensenyarem perquè ara mateix, tot i que està a la Play Store, la podem baixar, no podem fer-la funcionar perquè està en fase de proves. Preferiria més que es digués, és una opció personal, Sí? work and walk. Clar, al revés. No walk and work. Comença treballant i després ja caminaràs. Doncs n'hi ha una altra que és semblant a aquesta i hem volgut buscar una semblant fins que la doctora tingui, diguéssim, el resultat d'aquesta i sigui a més de casa nostra, que és aquesta que es diu Actimate, Actimate o Actimate, no sé si ve per Activate o han volgut fer un joc de paraules que encara no he entès i que potser algun dia entendré, però el que fa és ben bé el que ens deia el Marc, els suggeriments que ens proposava el Marc i els que ens deia la doctora, que és que jo, per exemple, avui, des del migdia me l'he posat i m'ha anat calculant una mica l'estona que he estat assegut o l'he estat dret, etc. Per exemple, ara em diu aquí que un 79% del temps des que l'estic fent servir he estat assegut, des del migdia, i, per exemple, que ara porto assegut un total d'1 hora i 58 minuts en el dia d'avui. Ara mateix porto inactiu, serà l'estona que porto en el plató, 40 minuts amb 11 segons. I quan arribi a l'hora... Hauries de portar més estones. Sí, però m'he aixecat a regir un parell de vegades. He anat a consultar coses, llavors, clar, m'he mogut i aquí l'he interromput. Ho dic perquè jo porto assegut 1 hora i 17 minuts i jo també. Tu hauries d'haver tingut el mateix temps. Jo he estat aquí tota l'estona, assegut, però al moment de publicitat jo m'he aixecat, llavors això m'ho ha comptat. Però quan arribi a l'hora, el que farà aquesta aplicació és avisar-me amb una vibració o amb un so, en funció de com el tingui, i em demanarà que m'aixequi. Jo li puc posar tota mena de configuracions, puc adaptar-li. Si cliquem aquí, per exemple, veiem totes les coses que puc adaptar. Puc pitjar, per exemple, a l'hora de començar, a l'hora d'acabar, és a dir, li puc dir el meu dia laboral comença a les 8 del matí o a les 10 de la nit, com aquí posa, que en aquest cas seria una mica estrany, i acaba a les 7 del matí. Doncs calcula'm a les hores de feina quantes me'n passo assegut i quantes dret i vés-me avisant perquè m'espavili una mica i em mogui una mica. Aquesta seria la primera opció, és a dir, la que ens diu espavila i mou-te. La segona opció, que aquesta està una mica relacionada amb la vostra, tot i que la vostra té uns sensors que pretenen ser, evidentment, o donar una informació molt més acurada. La segona aplicació, si tot i això decideixes fer la reunió, per exemple, a dret o que la gent comenci a parlar per telèfon i caminin, jo he trobat aquesta que es diu Podómetro Acúpedo. Podómetro Acúpedo és una aplicació... Podómetro Acúpedo? Sí, però com se li pot posar aquest nom a una aplicació? Però aquesta gent va decidir posar-li el nom de la seva empresa. Podómetro d'Acúpedo. No me la despenjaria mai amb aquest nom, eh? Veus? Ja m'ho imagino, però ara te l'he recomanat jo i per tant segurament ho faràs demà mateix per saber quan... Sobretot per Acúpedo. Exacte. Doncs aquesta aplicació, que la podeu trobar amb iPhone, per Android i per Apple, us calcula el temps que porteu caminant. Per exemple, avui he fet 3.444 passes, he cremat 125 calories, 25,7, he fet 2,44 quilòmetres a peu, etc. Et va fent tot un estudi del que fas. Per tant, i a més pots crear parcials, que això està molt bé. És a dir, tu pots fer un parcial per dir aquesta trucada. No em diràs que del meu dia a dia se n'ha de fer la mateixa anàlisi que els companys de futbol fan de cada una de les jugades, de cada un dels jugadors i de cadascuna de les velocitats de la pilota, si l'han llançat del córner o l'han llançat des del punt de penal. A mi em semblaria molt més divertida la teva que l'altra, però, vull dir, posem-la i la veurem la setmana que ve. Tota una setmana, a veure com ha anat. No deixaré. Bé, aquesta és una aplicació interessant i a més veiem les calories, podem veure els parcials, per tant podem veure quan seiem, després de la trucada, quan hem cremat, quanta estona hem caminat i els beneficis que reporta fer-ho, per exemple, a drets. Si no us agrada aquesta, hi ha una que és una clàssica que es diu Runtastic, és una empresa molt coneguda, diguéssim, que et persegueix a l'hora de fer esport amb tota mena de disciplines, ja sigui per abdominals, per el que en diuen les sentadilles, per caminar, pel que sigui, i aquesta també és una bona opció per saber totes les passes que fas mentre parles per telèfon. Però això serveix, doctora, per fer-se trampes al solitari, no? Aviam, aquí hi ha dues coses. No, tu fas esport, no, però no em cal, perquè, esclar, pujo, baixo, vaig aquí, vaig allà, tal, i mira què em diu el mòbil. Que jo sol, sense fer esport, cremo, clar, i aleshores mires i dius, després de 8 hores de moure, t'has cremat 100 calories. Home, com que n'ingestes unes quantes més, em sembla que la relació consum-ingesta no és proporcional. Aquí hi ha dues coses. Ara hi ha un boom de les apps que mesuren activitat física
I sí que és cert que el primer pas que hem de saber per ser més actius o seure menys és conèixer els nostres patrons d'activitat física. Aleshores, les apps el que et permeten fer, com que els portem a sobre, és saber si t'has assegut 10 hores, has caminat 15 passes o no. El que passa que poques d'aquestes apps, almenys que jo conegui, s'ha treballat poc amb la validació de les mesures. És a dir, fins a quin punt que et diguin que has estat 2 hores assegut és cert i fins a quin punt que hagis acumulat 12.000 passes és cert. Aleshores, el primer pas és mirar aquestes apps des del punt de vista científic de la validació, del que ens diuen. I després conèixer aquesta informació, quan saps fins a quin punt és vàlida, fa falta alguna cosa més per canviar el teu patró de vida. Et fa falta que algú et digui, com diuen les recomanacions, com ho has de fer en el teu patró d'activitat física que ja coneixes, com ho has de fer per canviar el teu hàbit. I això és el que les apps, que només donen informació del patró, estan en dubte de si ajuden a canviar estil de vida o no. Perquè ja hem après que com que no hi ha malalties, sinó que hi ha malalts, per tant, el mateix efecte en qualsevol persona en una persona pot ser molt diferent en una altra.